M'he tirat el Fetangana. Quan es comença a conèixer un grup de gent, sempre juga al joc de les tres coses sobre un mateix. Dues veritats i una mentida. La meva mare és amiga en la porta. El meu pare té un bazar i un restaurant. I la tercera és que em medeix 2 centímetres. Quina és? Dieu-me tres coses sobre vosaltres. Dues veritats i una mentida. M'he tirat el Fetangana, sóc addicte als Speedy Friends de Coca-Cola i el meu gat es diu Manel. El teu gat es diu Manel? Es diu Manel. Sí, és la veritat. T'ho juro. I quants anys tens? 17. Sí, això és veritat, el Fetangana, bastant càrcel, eh? No és veritat, el Fetangana. Ah, vale, vale, vale. Vale, llavors... M'agradaria que fos veritat. Jo de petita em vaig tancar els dos braços a la vegada. Sóc família del Gerard Piqué i no m'agrada la fruita. Té els ulls clars, el del Piqué. Jo no posaria molt en dubte, eh? El famós Xavier Novell, bisbe de Solsona, és veí del meu poble. Estic obsessionada en tocar colzes i estic afiliada a la CUP. Li has tocat el colze en Novell? No, no, no. Espera, és real, allò del colze? Sí. Ah, tinc sexe cada dia, la meva parella és molts anys més gran que jo i sóc amiga de l'Omar Montes. Eres la morena con tres cargadores? Pot ser. Confirmem que ets amiga d'Omar Montes? Confirmem. Digue-li que vingui al programa un dia, no? De part de... De part dels adolescents, que vingui a fer-nos una visita al Tetuelo. Ja el tindreu, segur. M'ha donat un coma tílic. No sóc capaç de tenir una relació sense ser infidel. Vaig tenir un rotllo amb un professor que tenia 36 anys. Les dones i en Carly, doncs, no es gusten mayores, saps? És cosa de... de Carles. Vaig ser atropellada per una bicicleta. He conegut mínim 10 cops el Miqui Núñez i quasi moro en un avió per certes turbulències. És que si m'has dit 10 cops el Miqui Núñez és que ho tens molt comptat. Escriurem. Que tot no va ser fàcil. No, és que realment heu quedat la més fàcil, no? Però bueno. Quan tenia 5 anys em vaig trencar el braç, em van operar 3 cops el mateix dia i una mica més i la palmo. Se'm va cremar la meva escola i tinc experiències paranormals. Se't va cremar l'escola? Sí, exacte. És cert, això? És cert. Estàveu dins, en plan... Estàvem dins, i bueno, hi havia una bomba de gas, una bomba petita perquè feien experiments i tal, va entrar la llum del sol, es va calentar i va explotar. Brutal, el somni de qualsevol nen que es cremi l'escola. La primera que em segueix en Tomàs Molina, a l'Instagram. Si és veritat, t'has passat la vida? L'he passat, la veritat. Soc andorrà i sóc addicte a l'humus del Mercadona. És que l'humus està molt bo, eh? No diré que no ets andorrà. Pot ser, no? Deixes la intriga, no? Segurament. Jo, la primera que tenia una cabra al pis, la segona és que de petita vestia llangardaixos i la tercera és que se'm va tirar la tortuga pel balcó. Què dius? Però de veritat? Sí, sí, sí. A mi també m'ha passat, em va caure les tortugues pel balcó. Pues sí, mi una, i me la van pujar amb un tàper i seguia viva. Soc familiar del Jordi Cruz, la segona és que jugo al Barça i la tercera és que quan vaig néixer el part de meva mare va donar 12 hores. 12 hores? No, com una jornada laboral en un restaurant xinès. Jo crec que és veritat, allò de les 12 hores vas tardar, eh? Bon cap. Necessària, necessària. Jo vaig néixer a Groenlàndia, el meu tiet és el Tomàs Molina, i avui venint en tren m'he caigut en patinet a la via del tren. Tomàs, el reconeixes o no? Et reclamem. El meu pare és el propietari de l'escola Jovieta Manresa, que és on anem, així que ja sabeu, tots veniu a cavallar. La segona és que la meva col·lecció de sabates és més gran que la teva, i la tercera és que vaig néixer a Barcelona. Posarem en dubte allò de les bambes, eh? I si no, fotito, me l'envies i comparem. Ja l'enviaré. Tenim aquí els professors dels alumnes que acabem d'entrevistar. Vosaltres també participareu. M'agrada molt la cultura popular, exactament el ball de bastons. He estat detingut, denunciat i detingut, i estic escrivint un llibre que es titula Les millors tonteries dels meus estimats alumnes. És bastant bona. Són bastant protagonistes ells, no? Molt protagonistes, segur. Em dic Josep, vaig estudiar història i tinc un fill que juga al Barça. M'agradaria que fos veritat.